Durant el 2016 han passat moltes coses. Ha quedat demostrat una vegada més que la humanitat se'n va a la merda. Però per sort han arribat ells per arreglar-ho i començar el 2017 com Déu mana. Acció! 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 Em diuen per WhatsApp que hem de començar. Sí, doncs comencem. Com cada cap d'any, us oferim les campanades amb el doctor McFreud i el doctor Capsacosta. Aquest cap d'any, amb motiu del 41è aniversari de la fundació de l'empresa Celestron, Celestron, mejor que el ron. us oferim un programa especial. Ens disculpem per això. ¡Hijos de puta! Comencem. El camino del hombre recto está por todos lados rodeado de las injusticias de los egoístas y la tiranía de los hombres malos. Saque a los débiles del valle de la oscuridad, porque es el auténtico guardián de su hermano y el descubridor de los niños perdidos. Y os aseguro que vendré a castigar con gran venganza y furiosa cólera a aquellos que pretendan envenenar y destruir a mis hermanos. Y tú sabrás que mi nombre es Yahvé cuando caiga mi venganza sobre ti. ¡Hola! Paso yo primero, que es una... Bé. Pareu, que els esteu portant malament. Bé, i fins aquí a l'especial de cap d'any. Esperem que us hagi agradat i us desitgem un bon any nou! Per cert, producció!